Pot ser. Com és que la rumba catalana encara no és patrimoni de la humanitat? Què és que encara no és prou internacional? O què passa aquí? He tardat més de 2 hores per anar de Tarragona a Barcelona. Crec que si anés amb les xancletes i la mobilet hi arribaria abans.